diu un despertadoret, diria, soc fill d'homes de la mar, avis, besavis, tot el meu antepassats, tots són mariners. El primer mestre d'aixa que hi ha hagut a la meva família ha sigut jo. Amb el qual, com que soc nat d'un barri de Barcelona molt pescador, molt mariner, que és la Barceloneta, pues, de petitet, pues, em va agradar sempre l'ofici de mestre. Els meus besavi i avi eren calafats, no mestres d'aixa calafats, que corrien la costa a calafats, ja els hi sortia, i després bueno, ja el meu oncle i jo, i vau establir el teu... Sí, el sí, teu... Vam fer, teníem una estillera allà, una drassana, sí. Jo després em vaig emancipar i vaig fer tenir la meva. Vaig una mica de tot. La família va passar de ser calafat itinerant, no? Sí, establir-se... Van establir a Port de la Selva. I començar a construir. Ells eren fills de... El meu avi eren de Begú. El nom meu és Fèlix Ibernau Cornellà. Ens han dit sempre l'Estaveta, de Blanes. Ara tinc 79 anys. O sigui que vaig començar a treballar com vaig començar a caminar. Diguem-ho així, pràcticament. Tenim unes drassanes a l'escala i treballo amb el meu fill. Fa uns 20 i pico d'anys que no hem fet cap embarcació nova de sol arrel, només fem manteniment i reparació i aparellem barques amb vela llatina i fem tot el que surt. Per mi, nosaltres el procés era que anàvem a buscar la fusta al bosc. Anàveu al bosc? Amb el meu pare, sempre anàvem amb ell. I es collien les peces fortes. Eh? I el meu pare va dir, sempre busca la més difícil. La més forta, la més difícil. De les més fàcils ja es troba. I mira, anaves al bosc, pues, llavors pel barco que havies de fer, que tenies l'idea, no?, de les formes, de les curves, i mirava el bosc que portava. Quina fusta? Quadernes i quilla, sobre quilla, curves, tot això roure. I el forro pi. Però pi pinya de sal. Pi de pinya. Pi de pinya. I llavors ens ho portaven, Perdoneu, fèieu cas això de les llunes, sí, les estacions... I tant. Com anava això? I tant. Pues mira, tot l'arbre que perd fulla s'ha de tirar en lluna vella. I el que conserva la fulla tot l'any, en lluna nova. Aquest era el procés que tenia. I el meu avi, jo havia anat de petit, havia anat amb el meu avi a bosc, a triar els arbres, eh? O sigui, les branques, aquestes, les emmarcaven i com era l'hora de tallar-les, les tallaven. Després les posàvem tot el que era alzina i tot això, les posàvem tot allà, que teníem de tot. Les quilles de roure es feien, les coues de roure, eh? Era la roda, la de popa, tot ho fèiem al pont. Nosaltres fèiem un sistema de pont diferent, per exemple, de les que hi ha per aquí baix. Que aquí és, era un pont amb una peça, nosaltres fèiem tota una peça, tot el gol. Una posta. Tota una peça. I de, bueno, feia els mateixos d'aquesta manera també, els de roure, els d'alzina també, havien fet últimament molts de freixa, que el que hi havia més era freixa, havien fet d'om, però l'om es va acabar, en un moment ja no n'hi havia, i després tot el que és el forro, doncs, pi del país, si podia ser. Era el que ens assablincava més bé, més resina. Una mica així. Bueno, començava, primer venia el client i te deia el que volia, però el que volia la barca, no? I llavors ja les plantilles ja les teníem segons la mida de la barca, i si tenies la fusta, doncs, per començar, bueno, marcàvem la quilla, fèiem el soc del pont, la roda de prova, i tota la madissada, que teníem tota la madissada, quan estava tota serrada i apanyada, perquè el madís està fet en tres peces, i la quaderna està fet en tres peces, hi ha el madís i les dues estameneres. Això és la quaderna. La quaderna, tot el... I quan els tenies totes, després els enramaves, que se'n deia,
la quilla la posàvem fixa a l'estepa. L'estepa. Quan un surt d'estepa que ja surt malament. L'estepa és un, sí, un fonament que es posa a terra, amb una peça de taló. I ja, ja hi va collada, la collada a la quilla. Per, ja s'hi colla la quilla. I sobre la quilla s'hi repartien totes les costelles. Després es posava la forma, es posava una taula que també era de Kitty Pond, sí, bueno, una, quatre traves que anaven de prova, sí, a popa, servien per anivellar la matissada i anivellar-la horitzontalment i longitudinal per tots dos llocs. Quan estava travada, en la forma s'apuntalava a terra, i estirava la fisca i llevaves la cinta, travies la plantilla de la cinta, la posaves sobre la taula, la tenies marcada, serrada i estovada, estovadura era buidar-la de dins perquè se vingués amb la forma de la quaderna, després es feia foc a terra, després l'avi feia foc amb llenya a terra, i amb grares i puntals i flocs. Nosaltres ja fèiem foc, vam començar amb suplets de gasolina, amb aquells serrots, després amb suplets de gas, i bueno, quan tenies la taula emplincada, doncs amb sergeants la remblaves i s'encintava, es posava tot bo la primera taula, que era encintar la barca, a partir d'aquí, de la cinta es posava la sota cinta, després posava la taula bucal a dins, posaven quatre baus, i llavors ja es tombava, perquè començàvem a tapar per baix nosaltres. Posàvem la paraia, la sobreparaia, les escues, després posàvem una altra tirada a dalt, hi havia tres tirades, la cinta, la sota cinta i una, tres tirades, i després els rombons, com les botes, anàvem bonant, quan havíem fet servir pens de ferro, després va sortir el acer inoxidable, els claus també galvanitzats, ara hi ha tornilleria de acer inoxidable de qualitat molt bona. Els mallorquins, que m'agraden, doncs, ells sempre han fet servir claus d'aram, claus d'estraig, diuen, perquè ells ja gasten la quaderna, la costella, ja és de pi menorquí, pi mallorquí, ja no és tan forta com l'alzina i el roure que gastem nosaltres. I ja, jo he provat a vegades, un clau d'aram ha de ser molt ben barrinat perquè no te s'oblinqui. L'aram és tou i, esclar, per clavar amb una costella d'olivera o d'alzina tens treball. Ara ja ho fem servir molt d'acer inoxidable, amb el tornavís automàtic. Bueno, i després la coberta, després les orles, foradàvem el tranquinell, posàvem els escalamots i forràvem l'orla, després hi posava els calços, el motor, els pollols, tot un... Calafetar, massillar, pintar i batejar-la. Doncs mira, quan feies el tracte et donaven una quantitat. Ja quedaves a port amb una quantitat. Com una entrada. Com una entrada. I llavors, quan tenies el barco ja a punt de muntar la quilla, segons com venia una altra quantitat, si no havies de menester calés, doncs passaves. Si havies de menester calés, quan hauries de portar-me quatre calés, o sigui que anava... No hi havia allò una... Quan te diré jo, un tracte de dir tant temps tant, l'altre temps tant. No era fix, no. Era una cosa, com que eren clients i coneguts d'allà mateix tots, doncs hi havia una confiança i sempre es va anar treballant així. I sempre va, no va fallar mai, no estava a punt. Està acostumat a veure embarcacions o és pescador, sap de què va, doncs coi, sap si una barca és feta de l'estartit o és feta de roses. Tots tenen, bueno, més de la línia, després tenen unes marques, la taula de la cinta, el canto de sota de la cinta, l'estartit hi feien una copada, nosaltres una copada doble, nosaltres hi feien una copada senzilla que no arribava a cap, aquí en tiro, aquí Palamós també, no sé, les vostres, el pinyol, el barret de la roda de proa, l'àngul d'inclinació, el gruix, la forma de la sola de la tapa de regala, l'estartit la feien enrodonida per fora, plana per dins, nosaltres l'enrodoníem per dins i per fora, els geients, mil detalls, el que li agraden les barques, vull dir,
nota de seguir. I fèieu algun ornament, també, vosaltres, hi fèieu algun ornament? No, només hi havia la copada aquesta en la cinta. En la taula, la primera taula de dalt, hi havia una copada feta, refundida, i la pintàvem normalment el tranquinell vermell i la copada de la cinta vermella. El color, quan sortia una barca nova del taller, sortia així. Pintada així, és a dir, després cada any, bueno, cada patró se la pintava com volia, però l'avi els feia sortir amb aquests colors. I el casco com era? La forma de les plantilles que tenia ell, la clàssica catalana, molt, molt plana, perquè eren barques que els havien de treure, varar i treure, i portaven la quilla i escues. Clar, com més plana, més llargues eren podien ser les escues i no tan altes. Eren barques ben bé una U, la forma, la quaderna, el matís del mig era ben bé una U, ben plana. En primer lloc, no hi ha més ses d'aixa, s'han extingut. Més ses d'aixa es van extingir quan va sortir la fibra, en veritat, quan a partir de les fibra fa, no sé, a partir de fa 20 anys, Sí. Continuo el meu fill, però de qüestió d'embarcació nova, res, zero. I ara l'única cosa que toquen de fusta són les que queden, que encara se conserven. O sigui, cada vegada que la Varadero sempre una cosa o una altra es toca, sempre es fa una. Però si hagués de viure de la fusta, voldria més tancar. La veritat és aquesta. S'ha acabat la fusta, ja.